Estàs opositant per tenir una plaça de professor, metge, bomber o policia? Sabies que el C1 de català és un requisit i el C2 és un mèrit? Però no t'hi amoïnis. A Jo Aprenc Català t'oferim cursos preparatoris pels exàmens del C1 i del C2. Practica amb els exercicis que poden sortir a l'examen i et corregirem les tasques escrites i orals de manera individualitzada. T'oferim diferents modalitats, totes amb el mateix contingut, però adaptades a les teves necessitats. Opció 1. En directe. Connecta't a les sessions setmanals per videotrucada. Opció 2. Mira els vídeos explicatius i fes els exercicis per comprovar si ho has entès. Opció 3. Al teu ritme, més sessió de dubtes. Mira els vídeos explicatius i assisteix a la classe en directe cada 1-2 setmanes per preguntar els dubtes que t'hagin sorgit. Estàs preparat per començar? Entra a joaprenccatalà.cat a l'apartat inscripcions. T'hi esperem!